Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquests dos volums dels llibres de l'ànima de la Diputació General de Catalunya 1493-1714. És una gran obra, no només pel nombre de pàgines, pels dos volums, sinó per la feina que hi ha esmerçat l'Eva, que ha coordinat un equip que doncs, parlaran després, sinó perquè bé, ens dona una imatge ben interessant, ben completa, de qui era qui en aquestes insaculacions, en les eleccions que es feien durant doncs, bé, aquests 200 i escaig anys de la Diputació General, de la Generalitat de Catalunya. Jo no sóc entès amb el tema, de manera que donaré ràpidament la paraula als que ens explicaran com s'ha fet, quina és l'importància de l'obra i si encara tenim més feina a fer en el futur, perquè estigui, imagino que hi ha més llibres de l'ànima, més en altres àmbits segurament que cal explorar. El senyor Josep Massot, que és president de la secció històrico-arqueològica, dintre la qual a les memòries de la secció s'ha publicat aquests dos volums, té la paraula. Endavant. Bona tarda. Jo simplement voldria expressar la satisfacció de la nostra secció per haver pogut contribuir una vegada més a publicar uns textos, un tipus corpus, com hem fet des del començament centenari de l'Institut, que són obres que en general no fa ningú perquè són difícils de tirar endavant per molts conceptes, són difícils de publicar i en bona part és la feina que intentem fer nosaltres. I per això he d'agrair a l'Eva Serra, que és membre de la nostra secció, i a tot l'equip que ha col·laborat amb ella, que hagin pogut tirar endavant aquests dos volums, que em penso que són molt interessants, molt útils en molts conceptes, encara quan els mires semblen una llista de telèfons, però quan un hi treballa i s'ho mira, hi ha molta informació i serveix per moltes coses. I d'altra banda, suposo que ja ho explicaran, però en tot cas és una obra que encara no està acabada, el projecte continua endavant i per tant encara tindrà continuació. Llavors, com que ja hi ha els que hi han treballat i que són els que saben més de la matèria, ja ho explicaran ells mateixos. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Agustí Alcoverro, que és professor de la Universitat de Barcelona. Endavant. Bé, moltes gràcies. Bona tarda. Quan l'Eva Serra em va demanar que participés en aquest acte, doncs evidentment li vaig dir que sí, em va fer molta il·lusió. És un autèntic goig poder contribuir al comentari d'aquest llibre. Però quan vaig veure la llista dels que estaven aquí em va semblar que jo sóc l'únic que pròpiament no ha fet res en el llibre. No? És a dir, que tenim el president de l'IEC, el president de la secció històrico-arqueològica, que són els editors, no? Tenim la coordinadora de l'obra, que és l'Eva Serra, i tenim l'Eduard Martí, que és un dels membres de l'equip de curadors del text. No? Per tant, entenc que el que se'm demanava a mi era una visió més externa, des de potser la pròpia experiència, però sobretot intentant analitzar en termes objectius la importància de l'obra. L'obra me la va passar també l'Eva a la facultat no fa gaires dies i bé, vaig veure aquests dos volums i la primera impressió va ser realment d'un gran goig, com deia, i d'un gran interès. Em va semblar que era una obra pròpia d'un país d'aquells que val la pena viure. Una obra, en primer lloc, de base, és a dir, que planteja una informació essencial en la construcció política d'aquest país. Una obra que, a més, dona grans informacions que podran ser utilitzades pels investigadors, especialment els investigadors de la història de les institucions i del govern de Catalunya. Una edició acurada, amb un gran nombre d'índexs, onomàstics, cronològics, etc., que permeten, per tant, arribar de manera molt precisa i molt directa a les informacions que ens interessen.
Una obra amb il·lustracions, com la que tenim aquí, que és un fet encara relativament infreqüent, jo crec, en la historiografia catalana, som encara poc donats a utilitzar més les imatges, i, a més, una obra que té un estudi introductori de Becerra que aporta novetats importants, és a dir, que explica coses que jo, per exemple, no sabia i que m'ha agradat molt de llegir per poder-les aprendre. Aquesta és la primera sensació, però la segona, que no s'ha d'oblidar i que lliga amb aquesta, és que amb aquesta obra i amb altres que comentaré, tot just estem omplint un buit històric, un buit que prové de la mancança d'un estat propi tot al llarg del període contemporani i també d'una universitat construïda des de la lògica d'un estat propi, per tant, que treballés al servei del país i de la seva construcció nacional. En qualsevol estat d'Europa, una obra com aquesta hauria estat objecte d'edició al segle XIX, en l'etapa del positivisme, i les informacions que ens proporciona i la imatge que se'ns construeix a partir d'ella del que era la Diputació del General s'hauria convertit en un exemple probablement reproduït i utilitzat en la historiografia d'arreu d'Europa i, per descomptat, en qualsevol treball d'història comparada que es volgués plantejar sobre la construcció de l'estat modern. Anem, per tant, per darrere, però avancem, no? I això crec que és allò del got mig ple o mig buit, que és un dels dilemes amb el qual els historiadors sempre ens hem d'enfrontar. Aquesta línia de publicació de peces definitives, de peces, diguem-ne, importants del nostre passat i del passat del nostre govern, va tenir una primera fita que crec que avui és de justícia recordar en l'edició dels dietaris de la Generalitat de Catalunya, una tasca titànica i feta amb molt pocs recursos des de l'Arxiu Nacional de Catalunya i que es va poder realitzar en 10 volums entre 1994 i 2008. Per tant, com dèiem, una obra relativament recent. Van haver de passar uns primers 15 anys de govern autònom, del darrer govern autònom, perquè finalment s'iniciés una empresa d'aquestes característiques. I si els dietaris de la Generalitat crec que són una fita que avui calia recordar, des del punt de vista teòric, crec que l'obra que ens ha il·lustrat a tots i que inicia la línia de treball en la qual podem inscriure la recerca que avui comentem, és l'obra de Víctor Ferro, El dret públic català, les institucions a Catalunya fins al decret de nova planta, que va ser publicada el 1987. Per tant, altra vegada, com a mínim en termes històrics, ens plantegem amb una cronologia realment molt recent. Fins a aquesta obra jo gosaria dir que els historiadors, tot curt, i suposo que els historiadors del dret, navegàvem amb una clara indefinició pel que fa a intentar explicar com era el govern de Catalunya, l'estat català, fins a la seva abolició el 1714. I aquesta és una obra sòlida, feta per un jurista i historiador de prestigi, que ens va permetre conèixer el mapa a partir del qual era possible construir les nostres recerques. En aquesta línia de treball que ens planteja el descobriment o el coneixement d'aquest estat català modern fonamentat essencialment en el parlamentarisme, hi ha jugat un paper clau la professora Eva Serra i també tot l'equip que avui ens acompanya i que s'han fet càrrec de l'edició curadora d'aquesta obra. Els tenim aquí a la fila zero, Jordi Buireu, la Núria Florença, Sílvia Jurado, Eduard Martí, Miquel Pérez Latre, Eduard Puig, la majoria, gairebé tots, amb tesis doctorals ja publicades, que han significat totes elles un salt important qualitatiu i també quantitatiu pel que fa al coneixement del govern i del pensament polític d'aquest estat que va ser, com dèiem, abolit el 1714. Fruit d'aquest treball de la professora Eva Serra i de l'equip amb les persones que ara hi són i algun altre que hi ha hagut en diferents moments, s'han publicat obres realment remarcables, entre les quals voldria destacar alguns dels volums editats a la col·lecció Textos Jurídics Catalans que ha tingut la col·laboració del Departament de Justícia i també del Parlament de Catalunya. En especial, aquest equip s'ha fet càrrec de l'edició
de les actes de les Corts Generals de Catalunya de 1585, les Corts de Montsó de 1705-6, les Corts de Carles III de l'Arxiduc i també de la Junta General de Braços de 1730. Totes elles obres realment clau per entendre la dinàmica parlamentària i per entendre l'evolució del dret, especialment del dret públic català, en termes, diguem-ne, progressius, tot al llarg de l'edat moderna. I en una línia similar també voldria remarcar els recents estudis, ho dic en plural perquè és així, sobre el Tribunal de Contrafaccions que han elaborat la mateixa professora Eva Serra amb en Josep Capdeferro, que també avui ens acompanya. Voldria fer algunes consideracions sobre l'estudi introductori de la professora Eva Serra i també sobre el contingut de la documentació que se'ns presenta. En primer lloc, voldria dir, Eva, que m'ha interessat moltíssim aquesta descripció de l'ús de la sort o de l'atzar en els sistemes de govern, començant per la funció que va tenir la sort o l'atzar en el nomenament de determinats càrrecs en el món clàssic, en el món greco-romà, seguint per la importància que tenia també el paper de l'atzar o de la sort en el nomenament de càrrecs a les repúbliques italianes baixmedievals i modernes, o també en alguns estats lliures de l'imperi alemany. El tema de l'atzar és un tema relativament poc tractat. Els historiadors tendim a creure que tot pot acabar sent explicat des de la lògica i des de la llei, o des de les lleis de la història, però en realitat és evident que en la vida privada de les persones i en la vida dels països, l'atzar també juga un paper clau. I allò de ser, allò que diuen, el lloc oportú, el moment oportú, és realment important. Els biògrafs de Napoleó explicaven que quan Napoleó havia de triar generals per anar a determinades batalles, es mirava el currículum, evidentment, però acabava preguntant, però aquest té sort o no té sort? Perquè és evident que hi havia generals que eren un desastre, però que quan anaven a la batalla la guanyaven segur, i n'hi havia d'altres que eren metòdics, ordenants, que treballaven tal, però al final acabaven fracassant. I això, potser en el símil de la guerra que avui pot ser el futbol, en aquest país hem conegut gent, penso per exemple en Johan Cruyff, que tenia allò que en dèiem la flor al cul, no? És a dir, que acabava guanyant la Lliga l'últim partit perquè a les Palmes passava no sé què o a la Corunya doncs fallaven un penalti a l'últim minut. Bé, això és important, la sort, no? Però en aquest cas, el fet de deixar la decisió, el nomenament dels governants en mans de l'atzar, com una decisió, diguem-ne, pensada, reflexionada, de tipus col·lectiu, jo crec que és molt interessant, i l'explicació que ens dona l'Eva de com això es construeix des del pensament clàssic i, evidentment, segueix el fil republicà de les ciutats italianes a finals de l'edat mitjana, doncs és realment important. Per tant, aquest procés que comença el 1493 suposa que hi ha una nòmina de possibles diputats i oïdors de la Diputació del General i que aquesta nòmina és nomenada per cooptació, per tant hi participen els diputats i oïdors sortints de les diferents legislatures, però finalment és sotmesa a un sorteig que és el que acabarà triant les figures dels nous diputats i oïdors. Aquest és un procés que sempre m'havia imaginat, havia llegit i m'ho havia cregut, que iniciava Ferran II des d'un plantejament de control de la institució, però m'han convençut dels arguments de l'Eva en el sentit que aquest és un procés que cronològicament ja ve d'abans, ve del món municipal i és una petició que es plantejava des de baix. Evidentment, introduir la sort o l'atzar suposava intentar evitar casos de conflictivitat i, evidentment, també casos de nepotisme i corrupció. I el que queda clar llegint l'estudi introductori és que això és inevitable. És a dir, que els casos de nepotisme i de corrupció i també la conflictivitat al voltant del nomenament va continuar existint, però es va traslladar d'escenari. Ja no depenia o no es discutia o no apareixia en el moment de l'elecció dels nous diputats i oïdors, sinó prèviament en el moment d'establiment de les nòmines de candidats, per tant, en el fet de poder estar o no estar en aquests llibres de l'ànima
que havien de garantir entrar en el sorteig. I també m'ha quedat clar que la Diputació del General, que és una institució que va durar uns quants segles, es va anar dotant de manera progressiva de mecanismes cada vegada més sofisticats i més importants per descobrir i castigar la corrupció. Primera, lògicament ja amb la mateixa presència dels oïdors que controlaven els comptes dels diputats, però després també amb els visitadors i altres institucions. I que aquest model de sorteig no només s'aplicava als càrrecs de la Diputació, als alts càrrecs, sinó també a molts altres nivells de la pròpia institució, com suposo que podrem anar veient en els treballs que publicaran a partir d'ara el mateix equip. Aquesta Diputació del General és essencialment una institució moderna contra el que havia dit la historiografia clàssica. La Diputació del General, a partir de 1413, controla les finances públiques i sobre aquesta base amplia reiteradament les seves competències i, entre altres coses, es fa càrrec de la defensa de les Constitucions. I això explica fins i tot els dos grans moments de sobirania de l'època, que són les dues ocasions en què la Diputació del General convoca una Junta General de Braços, la paraula general és molt important perquè vol dir universal, que són el 1641 i el 1713, en dos contextos de ruptura en els quals aquesta Junta General de Braços o Parlament de Catalunya, terme també explícitament coetani, doncs expressen aquesta sobirania nacional que corresponia a la generalitat, és a dir, a la totalitat, a la universalitat del país. I això explica també per què la principal mesura política de càstig després de la Guerra dels Segadors va ser justament el control per part de la corona de les nòmines d'insaculats de la Diputació del General i també del Consell de Cent. És a dir, que a partir en concret de 1654, la llista, la nòmina dels possibles candidats a diputats i oïdors de la Generalitat ja va de deixar de dependre de la pròpia institució i va passar a dependre directament del monarca. Era el monarca el que havia de nomenar les persones que podien formar part d'aquestes llistes, que era una manera molt evident de controlar després el seu funcionament. Com s'esmenta en el pròleg, aquest control reial de la insaculació era la principal regalia, és a dir, la principal competència reial que la corona tenia a Catalunya a partir de 1654. I això explica per què Felip V, en l'acord de 1701, es va negar a retornar aquest control de les insaculacions a la Diputació i també al Consell de Cent, com els braços reclamaven. Sí que ho va fer, sí que va retornar aquest control al 1705, Carles III, l'arxiduc, però també cal dir-ho, ho va fer a canvi d'un donatiu molt substanciós. No va sortir precisament gratis. Bé, si això és una mica la cronologia i l'explicació que el pròleg de l'Eva ens planteja sobre l'obra, caldria destacar també la importància dels documents que es podrà manifestar en els propers anys a través, estic convençut, de diverses recerques. Tenim aquí la nòmina, la llista completa, jo diria, de la classe dirigent catalana durant tres segles. És a dir, tenim la llista de tots els que podien ser diputats o oïdors per diverses circumscripcions i pels tres braços, eclesiàstic, militar i reial o de les viles i llocs, i per tant podem reconstruir aquestes nissagues, aquestes famílies i també molts dels mecanismes de relació entre ells. I tenim també les fotos fixes de cada un dels moments de canvi, que són molt més evidents en les dues conjuntures que he esmentat, és a dir, la de 1640 i la de 1705, la de la Guerra dels Segadors i l'annexió o l'adhesió a la Regne de França i la de, diguem-ne, l'arribada de Carles III i el trencament amb Felip V. Per exemple, en aquest darrer cas, que conec una mica,
doncs, de seguida trobes un nombre de cognoms importants. Primer, entre aquells que són insaculats encara directament pel monarca, en aquest cas per Felip V, entre 1700 i 1705. També entre aquells que són desinsaculats per Carles III quan arriba al poder i que, per tant, deixen de tenir l'opció d'arribar a estar a la Diputació del General, i també, evidentment, entre aquells que van ser insaculats a partir del nomenament de Carles III, primer per ell mateix i després, a partir de l'acord general, directament per la institució. I aquest és un procés que no s'atura, perquè encara el 1714, ben avançat el setge de Barcelona, la institució continua nomenant insaculats o persones que formen part dels llibres de l'ànima en substitució d'altres que han obtingut altres càrrecs o que simplement doncs, han mort. Bé, algunes reflexions per acabar de tipus més general. Abans deia que la Generalitat és sobretot una institució moderna. Jo crec que ens ha fet molt de mal l'abús del concepte de decadència aplicat a regions diferents d'aquella en què potser té sentit, que és estrictament la de la literatura culta impresa. Per tant, és un terme, el de decadència, que va néixer en origen clarament per contraposició renaixença, i és un terme que tenia una vinculació molt clara amb una visió de la nació en la qual la nació era en primer lloc la llengua, per tant una visió romàntica, però que progressivament va anar extenent-se en àmbits com ara la història política, la història econòmica o la història social, i al final semblava que els segles XVI al XVIII eren segles globalment decadents, cosa que no permetia d'altra banda entendre com el XIX, de manera relativament precoç, havien pogut endegar una revolució industrial. Ja Pierre Vilar, en la seva coneguda tesi doctoral sobre el segle XVIII, va rescatar en termes econòmics el XVIII d'aquesta atonia o suposada decadència, i més recentment Albert García Espuche, en el seu llibre 1550-1640, Barcelona i Catalunya, un segle decisivo, va allargar aquest procés d'expansió comercial, econòmica i de canvi en tots els sentits fins a mitjan segle XVI. En l'àmbit polític, una tasca similar han fet autors que ja he comentat, com el mateix Víctor Ferro, l'Eva Serra, però també la Núria Sales, l'Antoni Simón, l'Ernest Lluc, el Joaquim Albareda i molts altres que segur que em deixaré. Aquesta és una primera reflexió. Els llibres de l'ànima ens posen la dimensió de la Diputació del General en el context d'un estat que no era ni molt menys anacrònic i que el 1714 al revés estava vivint un moment realment important des del punt de vista del desplegament i de la, diguem-ne, de l'augment de la seva importància en termes socials i en termes territorials. Bé, la segona idea anirà més cap als nostres dies. Sembla que ara estem vivint, sembla no, ara estem vivint un procés constituent, estem construint un estat, no? I sí que hi ha gent que es posen a mirar què han fet els d'Islàndia i els d'altres països, que segur que és molt interessant, però crec que una reflexió important i bàsica és conèixer la nostra història, és a dir, com era l'estat català fins al 1714. Fixeu-vos que el catalanisme contemporani en gran part va néixer a la ratlla del 1900-1901 des d'un discurs essencialment modern, en el sentit d'un discurs que rebutjava el passat, que no volia que es barregés amb el carlisme i que volia precisament donar la imatge de que no es pretenia restaurar un sistema antic, d'antic règim, sinó que el que es pretenia era crear una cosa que semblava que anava a anar molt bé, que en dèiem Estatut d'Autonomia. En aquest sentit, el model és totalment diferent al model del nacionalisme escocès contemporani, que des del seu primer naixement es va centrar en el concepte de devolution. És a dir, nosaltres a Escòcia tenim una sobirania, aquesta sobirania ha estat parcialment cedida al Parlament de Westminster, però continua sent nostra i, per tant, el que reivindiquem és la devolució. Aquest és un concepte que aquí, des del punt de vista jurídic, hem utilitzat molt poc, en comptadíssimes moments o ocasions. Per exemple, el vam utilitzar amb el desplegament dels Mossos d'Esquadra.
perquè l'Estatut del 79 no preveia que l'ordre públic estigués en mans de la Generalitat. I aleshores, en el moment que es produeixen els pactes amb el govern del PP, aleshores, l'argumentació és de tipus dret històric. Dir, però Catalunya té dret a l'ordre públic perquè ja l'havia tingut, perquè el 1719 s'havien creat els Mossos d'Esquadra. No? Però, curiosament, ningú ha utilitzat l'argument de dir si una cosa del 1719 és vigent avui, perquè una del 1714 no. No? És a dir, que aquest concepte no ha estat utilitzat històricament. Però hi ha una excepció, que és la que ens marca avui, que ens trobem aquí, i que és molt important, que és la de 1931, que és l'únic moment de ruptura de la història contemporània, i és un moment que d'alguna manera avui ens interessa especialment de repensar. Quan el 14 d'abril de 1931 Francesc Macià proclama la República Catalana dins una incerta federació de repúbliques ibèriques, i al cap d'unes hores a Madrid es proclama la República Espanyola, com sabeu, tres dies després es produeix una reunió clau en la qual tres ministres del govern provisional de la República, dos d'ells catalans, Marcelí Domingo, Lluís Nicolau d'Olver, i el tercer, Fernando de los Ríos, expert en dret públic andorrà, això no s'ha d'oblidar, doncs es troben amb Macià i allà acorden crear una cosa que se'n dirà la Generalitat de Catalunya. Jo crec que això té més importància del que pot semblar, perquè els ministres que se'n tornen a Madrid se'n tornen dient el que els hi hem donat una autonomia. Però Macià queda convençut de que hem recuperat la sobirania, que hem recuperat l'estat català com era íntegrament fins al 1714 i per això hem restablert la Generalitat. I aquesta línia té un fil de continuïtat que es repetirà quan el 77 l'única institució republicana que tornarà a ser acceptada legalment, que tornarà a ser instituïda, és la Generalitat de Catalunya amb el retorn del president Tarradellas. Per tant, aquí hi ha uns fils i unes línies que jo crec que val la pena tenir en compte, i estudis com aquest que ens parlen del funcionament d'aquest estat parlamentari, amb contradiccions com tot, però amb una gran modernitat i amb un exemple molt interessant, crec que han de ser tingudes en compte. La Generalitat històrica, o si voleu més exactament la Diputació del General, era sobretot una institució col·legiada. I aquesta és la nostra tradició de govern, que crec que val la pena recordar. Quan es parla de que el nostre president recentment nomenat, el senyor Puigdemont, és el 130è president de la Generalitat, penseu que utilitzem un terme que no deixa de tenir un punt d'anacrònic. Sí que és cert que hi ha hagut 130 consistoris de la Generalitat, però fins al 1714 el que hi havia era un organisme format per tres diputats i tres oïdors, un per cada braç, en el qual, en termes de protocol, el braç eclesiàstic era considerat el primer. Penso que aquesta és una idea a rescatar i voldria creure que això que us dic no són només tòpics o dèries d'historiador, manies d'historiador, que també ho poden ser. I crec que és la mateixa Becerra la que ens dona l'argument definitiu per dir-ho, perquè en aquest brillant pròleg que he esmentat, l'Eva rescata un article de Carles Boix, catedràtic de Política i Afers Públics de la Universitat de Princeton, publicat el 2009, en el qual, cito textualment, defensa l'establiment de límits en la reelecció de mandats polítics gradualment més estrictes en funció del valor del càrrec i, molt important, l'establiment també, obro cometes, d'un sistema d'elecció per loteria en una bona part de la Constitució de Consells i Comitès que hi ha a la Generalitat. Això ho diu el senyor Carles Boix, que és catedràtic de Política a la Universitat de Princeton i que crec que no havia llegit encara els llibres de l'ànima que avui presentem. Només deixeu-me acabar amb una breu referència a l'Eva Serra i a l'equip que ha treballat amb això. L'Eva Serra és una historiadora que realment ens ha format a diverses generacions d'historiadors i que ha construït relat i ha construït relat històric
de una manera admirable. Creo que el país está en deute amb ella, y eso creo que se ha de dir. La seva enorme humilitat a vegades, diguem-ne, li fa difícil de dir-ho, pero creo que s'havia de dir, algú havia de dir. Sobretot voldria destacar la seva doble línia. La seva tesi doctoral 1978 era sobre història agrària, ens va fer aportacions realment molt importants. La tesi va ser finalment publicada 10 anys després a l'editorial Crítica i en català, amb el títol de Pagesos i senyors a la Catalunya del segle XVII, Baronia de Sentmenat 1590-1729, i després, sense abandonar mai aquesta línia de treball, és la que ha endegat un gran nombre de treballs, com esmentava abans, sobre la història de l'Estat català, de les seves institucions i de l'acord general. I ja que som a l'Institut d'Estudis Catalans, aquesta acadèmia del país, crec que podem, diguem-ne, simbolitzar o reflectir aquesta línia de treball en el discurs que va fer aquí de recepció com a membre de la secció històrico-arqueològica l'any 2003, que es titulava justament Les Corts Catalanes, una bona font d'informació històrica. Torno a dir que en aquests moments s'ha de buscar, perquè acaba de sortir els treballs que ha fet amb en Josep Capdeferro sobre el Tribunal de Contrafaccions, que rescaten una altra institució clau d'aquest model constitucional català, fins ara molt poc conegut. En el pròleg aquest, com us deia, hi ha coses que són realment novíssimes, i això m'ha portat a una última reflexió. Ara fa algun temps, en una d'aquestes tertúlies de sobretaula, que a vegades són les que aprens més coses, amb una editora, que per cert és filla d'una historiadora, i amb això l'Eva ja sap de qui parlo, em va dir que en el món de la poesia i en el món de les matemàtiques les grans aportacions es fan abans dels 17 anys. És a dir, que hi ha oficis que hi ha una edat en la qual arribes al màxim. Això ho sabem en el cas dels esportistes, no? Un esportista a partir d'una certa edat, posem 30, posem 35, doncs ja comença a no ser important, però en el món intel·lectual probablement també passa. Però jo, llegint aquest treball de l'Eva, he pensat que potser la millor edat per un historiador deu començar, no sé quan acabarà, a partir, no ho sé, dels 60 o dels 70. Res més, felicitar l'Eva, felicitar tot l'equip, en Jordi Boireu, la Núria Florença, la Sílvia Jurado, l'Eduard Martí, en Miquel Pérez Latre, l'Eduard Puig i també la secció històrico-arqueològica i el mateix institut per aquesta obra que ara ens ofereixen. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Eduard Martí. Davant. Se sent? Sí, no? Bona tarda. Primer de tot agrair al senyor Joan Domènech Ros i al senyor Josep Massot per l'edició i aquest acte d'avui de poder presentar el llibre. També al professor Agustí Alcoverro per aquesta magnífica presentació i haver acceptat la invitació i el suggeriment de l'Eva Serra de fer aquesta presentació. Jo has de reconèixer que em trobo una mica incòmode parlant aquí com a representant dels curadors. Primer perquè som un equip i tampoc és que jo hagi tingut una funció diferent a la resta. I més aviat, doncs, suposo que s'ha vist convenient que algú parlés i hi ha hagut un sorteig i he perdut. I em trobo aquí, per cert, bàsicament. Procuraré dir alguna cosa amb sentit. Parlant amb l'Eva, havíem dit una mica la meva part fos parlar una mica més de l'estructura de l'obra, no? I les diferents parts i quin sentit té, doncs, l'estructura que té. Partint d'això, procuraré ser breu perquè lògicament no penso explicar en tot detall el que vostès ja poden llegir, però quan vam concebir aquest llibre amb l'Eva i en les primeres reunions, queda molt clar que el nostre objectiu, o l'objectiu del llibre, és ser una eina de consulta per als historiosos d'història, no? És ser com una base perquè molta gent pugui fer recerca a partir de la tasca que hem fet nosaltres com a curadors, transcriptors i d'aquesta obra. I pensant certament que les possibilitats que donen d'estudis, aquests dos volums són molt grans, des d'estudis de diferents nissagues de poder, de fer genealogia, d'estudis de processos de control de les insaculacions, de veure com diferents famílies al llarg del temps es mantenen al poder, de grups socials, no? Categories socials que entren, surten, com canvien, motivacions, fins i tot
pot servir, tot i que és molt secundari, també per dates de defunció, perquè hem constatat quan les persones moren i surten per defunció, i això permet moltes vegades a l'hora situar personatges i les seves petites biografies. Pensem que el potencial és molt gran i nosaltres hem volgut amb això ajudar a altres historiadors a facilitar la seva tasca. Formalment, tot i que ara no seguiré l'índex literalment, però podem dir que ja hem vist que serien interessants unes 5 parts diferents. Una primera introducció per entendre què és la insaculació, tant en el context europeu com en el context català, que és la introducció de l'Eva. Després una segona part en què hem transcrit els que ens ha semblat uns 12 documents legals sobre la insaculació, tant dels processos de control com la seva creació, que creiem que ajuda a entendre i valorar en el seu context adequat què era i com es feia. Una tercera part, que és la part principal del primer volum, que és la transcripció literal dels llibres, no dels 6 volums, que és una tasca que a part de que creiem, sens dubte, una mica feixuga, perquè és molt repetitiu, no, el dia d'avui, però que és molt interessant tant per la història de la llengua. Hem fet un esforç, esperem que més o menys encert, de ser molt estrictes en la literalitat del text, perquè també des de la filologia es pugui treballar l'evolució i fer altres estudis, com de, per no confondre personatges que moltes vegades són molt similars. Una quarta part, que és l'ordre alfabètic de tots els candidats, amb una sèrie d'informacions que ara comentaré en més detall. I després una cinquena i una sisena part, que és ordenar cronològicament cada bossa per separat i veure tots els personatges que entren i quan surten per brossa, que això tampoc es veu habitualment. I finalment aquest índex de noms i cognoms no autoritzats per veure també moltes vegades quan busques un personatge moltes vegades doncs, quin criteri hem utilitzat per posar aquest cognom d'aquesta manera o d'aquesta altra. Doncs que es vegin les possibilitats i quan un no el troba d'una manera el pugui trobar d'una altra. Pensem i creiem que aquest és un dels grans valors de l'obra, no ens hem limitat a fer una transcripció literal dels llibres de l'ànima, sinó que hem procurat afegir valor o fer una lectura crítica dels llibres de l'ànima. En quin sentit? En què hem procurat donar una visió que quan un va directament a aquests llibres no troba aquesta informació o no se n'adona. No? Hem procurat amb aquesta base de dades que es veu, crec que especialment al segon volum, aportar altres informacions que siguin rellevants per poder veure la insaculació des de diferents vessants. Quan un llegeix els llibres directament, això costa molt, perquè estàs ben llistes contínuament en frases similars. Només quan veus el conjunt i creus els noms, que és el que hem procurat fer, és molt més fàcil treballar i veus realment el sentit i el que està passant. I creiem que aquest és el valor que aporta la transcripció que hem fet. No és una simple tasca medieval de copista. En aquest sentit, una mica les 6 parts del llibre, o aquestes possibles parts, tenen el primer volum, que és mostrar la insaculació amb la seva complexitat, tot l'estudi introductori, tota la part dels documents legals i totes les qüestions literals, mostra una aposta, que és la insaculació i tota la seva complexitat, i les diferents vessants i connotacions que tenen. I després una segona part, que penso que, o pensem, que és la que té a l'historiador li donarà bastant joc, que és tota aquesta transcripció dels noms en les informacions que hi afegim. Quina categoria social té, quina data va morir, si hi ha informacions, si s'apareix en el dietari de la Generalitat, en la Gran Enciclopèdia Catalana, la causa de sinsaculació, etc. Amb tot això pensem que facilitem bastant als historiadors aquesta recerca. I és aquí on realment ja es troba el potencial de l'obra. La part literal és molt interessant, però moltes vegades és per al conjunt. En canvi, quan vas a l'índex cronològic dels noms, les possibilitats d'estudis d'elits socials, de grups socials que pertanyen, les nissagues es veuen molt clares. Finalment, l'índex cronològic de les bosses d'ofici i l'índex de cognoms i noms no autoritzats tenen com a finalitat també facilitar aquesta recerca a l'hora de localitzar bé els personatges, perquè moltes vegades, tots vostès saben, no resulta fàcil identificar, i nosaltres mateixos al llarg d'aquests anys teníem sovint debats, no?, amb la Sílvia, amb el Jordi i amb la Núria, recordo que, escolta, aquest és el mateix, no és el mateix, no? Perquè no és fàcil moltes vegades i al final nosaltres tenim que fer una decisió crítica de decidir si realment és la mateixa persona que seguia la gossa o no. En aquest sentit,
pensem que aquests dos volums tenen una clara vocació de servei a la societat i als historiadors. Però, per acabar, pensava que tot això és més o menys evident. No? O sigui, quan un veu aquests llibres i els treballa, jo crec que això és bastant visible. Però m'agradaria acabar a fer tres reflexions finals que crec que a vegades no sempre es visualitzen en la tasca que hi ha darrere d'aquests llibres. Una de les primeres idees a l'hora de preparar-me aquest test, i també ho comentava amb l'Eva, no? Era venir al record de quan van començar. També ho comentava abans d'arribar aquí, just a l'entrada amb l'Eduard Puig i la Sílvia. No? Aquest projecte va començar el 2005-2006, ara fa 10-11 anys, ja depèn de com... No? Si algú ens hagués dit el 2005-2006, mira, no ens ve l'Eva, escolteu tots vosaltres, ens posem aquí a transcriure, i d'aquí 10 anys potser surt el llibre. Molts haguéssim dit, estàs segura d'això? O això té molt sentit? I recordant una mica, perquè som bastants anys treballant en equip, no van començar en 7, ara típic dels màrtirs de Sebaste, em sembla que no, van començar 7 persones, han passat 10 anys, 11 anys ja, i encara estem els mateixos 7. No? Home, ja es veu que hem fet un gran equip. I aquesta és la idea que volia, penso una de les primeres idees, que crec que a vegades no es veu aquí darrere. El Josep Pantaferro, que també està aquí amb nosaltres, gràcies per venir, Josep, típica. Per fa anys que parla de que és molt important entre els historiadors el treball col·lectiu, el treball col·laboratiu. I aquesta obra és això, a vegades potser no es veu, però aquesta obra també és el resultat de molts debats entre nosaltres, ajudant-nos, perquè quan l'Eva ens va demanar que col·laboréssim en aquest projecte, amb molt bona visió, va fer un equip que fóssim experts en diferents branques, en diferents períodes històrics. De tal manera, i això també passa amb els llibres de l'Ànima del Consell de Cent que estem treballant, de tal manera que, tot i que això no es diu evidentment, però cadascú ha transcrit a la seva època i coneix millor els noms. Però a la vegada ens hem enriquit mútuament, tots nosaltres aquests anys, amb els debats, amb les reunions que teníem primer a l'arxiu de l'Ardiaca i després a l'UB, i hem après molts uns dels altres. I el resultat final creiem que és un resultat bo, però és una suma de molts, d'un gran treball en equip. Jo personalment em considero afortunat d'haver estat amb aquests companys, però penso que això també és un exemple per a la historiografia catalana, a l'hora de coses que a vegades no es veuen. Doncs cal treballar més en equip. Han d'haver-hi més treballs. Els historiadors a vegades som una mica lobo solitario, si vol l'Indiana Jones, no? Quatre llibres, un sol, i sembla que un sol canviarà el món. I després d'aquests 10 anys pensava, això es treballa en equip, això es vol pel país. I un gran valor que té aquesta obra, i no es veu, penso que es fuit d'un treball aquí, i hem d'aprendre, i hem de continuar fent això. No només en coses de curadors, de transcripció, sinó també en temes de recerca puntera. Perquè hem après molt tots, uns dels altres, no? I una té una experiència del 15, una altra del 16, no? I això és molt enriquidor i és bo pel país. Hem de fer més història d'aquest tipus. L'altra cosa que pensava que pot ser interessant i és que, bueno, també això tot ha estat possible perquè potser hem fet un bon equip i hem fet un exemple d'una cosa que és... Però això és possible també perquè hem tingut la sort, crec que tots estem d'acord, de tenir amb nosaltres l'Eva Serra. I això no és possible sense el lideratge i la paciència i la il·lusió que l'Eva Serra ha posat en nosaltres en tots aquests anys. La confiança moltes vegades, a vegades tots teníem molta feina, hi havia una època que estàvem... No, escolta, Eva, ara a la universitat tinc moltes correccions, i li dèiem a l'Eva tots avergonyits perquè potser aquest any podíem transcriure poc. Llavors l'Eva ens venia, no pateixis, tu estàs bé, tu et trobes bé. Llavors la teva mala sensació de deies, ostres, no estic ajudant a l'equip, se s'ofumava, no? I la il·lusió que ens transmetia, l'exigència, no? Tots recordem el dia en què l'Eva va tenir una idea i ningú es va donar i vam acabar transcriure tots els oficis del Consell de Cent, no? Fins que un dia es van plantejar què estem fent. Però aquesta obra és gràcies perquè hi ha hagut un bon equip, és fruit d'una cosa que crec que és positiva pel país, que és el treball col·laboratiu, però no estaríem aquí sense el lideratge de l'Eva Serra a l'hora de crear grans equips. Fa un moment l'Agustí ha parlat molt del nivell acadèmic de l'Eva i la seva gran aportació a la història, però moltes vegades no ens adonem l'aportació humana de fer grans equips i d'ajudar els altres a créixer. Com l'Eva s'ha preocupat al llarg d'aquests anys de tots nosaltres, tots tenim anècdotes personals, escolta, com va la recerca, què estàs fent, no? I això t'ho pot servir, i això et serviria, escolta. No estarem aquí sense l'Eva. L'Eva és una gran historiadora per la seva recerca personal, però també perquè sap fer grans historiadors. I en aquest sentit també estem tots en deute amb l'Eva.
Y la otra idea que venía, para acabar, ya no puedo decir mucha ética y mucha cosa de esta, pero no me allargaré más, es una sensación que creo que todos ens ha vingut continuamente en aquests anys cuando transcribim estas obras, que es cuando estaban escribiendo, no sé, la 100 vegada que escribí la mateixa frase en que hi ha una diferencia de una paraula, ¿no? Y después el nom que cambia. Muchas vegades estaba allá a l'ACA o a l'Ardiaca, ens trobem la Núria, ens trobem el Jordi o l'Eduard Puig, y dicen, escolta, ¿tú estás seguro que algú suggerirà això? ¿No? ¿Tú estás convençut que algú arribarà algun dia que llegirà realment tota aquesta transcripció? I si he posat una I latina o I grega, si he posat, jo que sé, Aymeric amb ZH o amb C o C normal, perquè hem decidit per criteri? O ens preguntaven, realment, pos un personatge dels mons que ha agafat un... No? És important, Llorenç Puig, una persona que va estar insaculada, el va reial per Girona entre 1667 i va morir 8 anys després, que no va ser ni diputat ni res, no? I que després va passar a Uiró i es va morir. Colorín en Colorado és sense pena ni glòria, o sigui, no... Algú realment buscarà aquest... I al final ens autoconvencem perquè estem convençuts de que sí, de que val la pena. De que val... Ara, i moltes vegades, al llarg d'aquests anys, tots hem fet sacrifici per fer aquestes transcripcions. No? I tots recordem les aventures que ens explicava el Miquel amb les seves bessones petites, no? I estava al despatx intentant quadrar, no? O la Núria que s'escapava de la feina per fer a l'estiu, al juliol, un intensiu, o ens trobàvem a vegades el Jordi Buireu que s'escapava 2 hores de la UB, a l'ACA, 2 hores, clac, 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 i tornava, no? O l'Eduard Puig o jo, que sí que fèiem intensius de 8 hores, no? Allà com uns monges, 8 hores. I la resposta és que sí, i al final ens preguntem, ara, pels termes actuals d'un acadèmic o d'un historiador, això quan puntua l'ACU, no? O típica pregunta, no? Això per l'acreditació ens serveix molt, no? Curador. I ens podem preguntar tots nosaltres quin rendiment personal hem tret d'això. I pensem, pues, no, jo no estic molt segur. No, pues bé, estem aquí, és important. No? Quants articles he fet gràcies a passar-me 10 anys transcrivint els diputats? I un diu, pues, bueno, a veure... Sí, vaig utilitzar un article, una part, no? Em va servir. Llavors, per què ho hem fet? Doncs ho hem fet, crec, i crec que et represento, tot i que us pugui semblar una mica sentimental, però per amor al país, perquè creiem en el futur i en la nostra societat. Perquè som conscients que els historiadors, en un món que cada vegada, per la dinàmica de la universitat o per la dinàmica capitalista, individualista, que cada vegada es busca més el rendiment personal, els historiadors tenim una funció de servei a la societat i al nostre país. Que nosaltres no fem història per engrandiment personal, tot i que a vegades potser dintre del sector hi ha de tot, no? Però nosaltres tenim una funció social i la societat necessita historiadors que creguin en el país i que ajudin al país. Nosaltres hem fet això per amor a la nostra societat. I sabem que l'amor a la nostra societat, la voluntat de servei, el fet que moltes persones, generacions i generacions, agraeixin la nostra feina perquè moltes recerques s'han pogut fer gràcies a que han pogut... Això és útil. I no és un tema del que guanyi jo no guanyi. És el que guanyen els nostres descendents, els nostres fills i les generacions que vindran al futur. Quan els historiadors treballem amb aquest somni, quan som conscients de la nostra la necessitat de la societat de la nostra funció, llavors la teva feina canvia. I es diuen igual que sigui Llorenç Puig, Francesc Comas, que n'hi ha un fotiment de Francesc. Francesc Puig, sap vostès quan n'hi ha? Busquin, busquin. Tots iguals, no? Endivini qui és qui. No? I estàs allà quadrant per l'època, ah, mira, deu ser aquest, no? És el mateix, i potser hi ha errors. Doncs això és important. I ho hem aconseguit, han trigat 10 anys en què surti el llibre. Ara estem ficats, tots ben ficats, no? Una cosa que no s'acaba mai, però cada vegada al final està, que són els llibres de l'ànima del Consell de Cent. I ho aconseguirem. I hi haurà moltes persones que estaran agraïdes, potser triguem altres 10 anys en què surti el llibre del Consell de Cent, no ho sabem, però estaran agraïdes. I val la pena, sí, val la pena. I és bonic. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula Eva Serra. Endavant. Veu
Núria Florença, Sílvia Jurado, Eduard Martí, Miquel Pérez Latre i Eduard Puig. Cadascú a la seva època, però s'han ajudat molt mútuament i ens hem ajudat molt mútuament. També haig d'agrair la col·laboració financera de l'edició per part de l'Institut d'Estudis Catalans. Va començar amb el suport de la secció i després de la Secretaria Científica, que també ha assumit el cost de l'edició, que déu-n'hi-do. Fins ara havia existit la relació de diputats i oïdors de comptes que havien arribat a ser extrets i exercir, que havia estat confeccionada per l'erudit que entre el segle XVII i XVIII, Pere Serra i Postius, que va ser publicat a l'Estudis Històrics i Documents dels Arxius de Protocols el 1980 per Concepció Ballart i Josep Maria Sanz Travé, i que va servir sobretot per fer l'obra sobre els diputats de la Generalitat, aquesta obra més divulgativa. Però aquesta obra que presentem avui és una obra de consulta, ja s'ha dit, que esperem que sigui útil i de referència i aplega la relació de persones insaculades pels tres braços, a sac i sort, o matrícula, susceptibles de poder ser diputats o oïdors de comptes de la Diputació del General per extracció. Amb aquesta publicació hem pretès facilitar als estudiosos una nòmina que de fet inclou un promig d'unes 500 persones, lògicament no sempre són les mateixes, en el curs de més de 200 anys i que van tenir influència en el país, que un país que tenia entre mig milió i prop d'un milió d'habitants. Per tant, és un percentatge considerable. El braç popular, representat en condicions diverses per Barcelona, Lleida, Girona, Perpinyà, Tortosa, Vic, Puigcerdà, Cervera, Besalú, Torroella de Montgrí, Manresa i Balaguer. Hi ha peticions d'ampliació l'any 26-32 que van quedar en un calaix perquè les Corts no es van acabar, i el 1702 es reprèn això, i a les acaballes, per tant, de la institució s'hi afegirien, no sabem si realment va tenir eficàcia això, Agramunt, Berga, Caldes de Montbui, Camprodon, Figueres, Granollers, Mataró, Pals, Prats del Rei i Tàrrega. De fet, es volia equiparar la representació parlamentària amb la representació de la Generalitat. La parlamentària era més àmplia que la de la Generalitat. Tothom que era en tota comunitat vilatana o ciutat que era a Corts volia tenir presència a les bosses de la Generalitat. I una mica això és el que s'anava produint quan s'acaba la història a 1714. Hem intentat fer una prèvia històrica sobre aquesta forma d'elecció, ja s'ha dit. El sistema d'elecció per cooptació i ús de sorteig ja el tenim registrat per casos grecs i romans. Jo veig aquí un gravat grec que és sobre precisament uns angelets que estan traient una cosa d'una gerra. La sortitio, o una mena de judici de Déu. No hi entrarem més perquè s'explica una mica. I després trobem moltes referències europees, medievals i modernes. El sistema calvinista d'elecció de les magistratures eclesiàstiques també passava per aquí. No he sabut trobar, això no vol dir que no existeixi, però no he sabut trobar cap treball d'anàlisi històrica dels orígens d'aquest sistema de representació electoral i a l'Europa medieval. Això, hi ha una síntesi. No s'ha pogut trobar cap treball, cap estudi sistemàtic i comparatiu d'aquest tema. Però, tot i així, el que podem dir és que almenys des del segle XIII l'existència de pràctiques electorals romano-canòniques a la vida religiosa i urbana ja les trobem. I, per exemple, són bastant interessants, sembla, les pràctiques consulars del Llenguadoc. En el cas català s'ha repetit molt que els models de representació i electorals tenen lligams amb els ciutats-estat medievals italianes, sovint molt sofisticades i més complicades que les nostres. Un sistema complicat de sistemes d'escrutini, segones votacions o ballotatge, a Florència, a Gènova, a Venècia, són tres exemples dels quals se'n fa un tast a la introducció. Gènova tenia el Libro de la Nobilità
i va néixer el seu llibre d'oro, que podem assimilar al nostre llibre d'ànimes, és a dir, una mena de matrícula. No? Després hem vist que historiadors com García Marín en 1974 confirma la quasi inexistència de insaculació a Castella. I en canvi, per exemple, Font i Rius i Jesús Lalinde consideraven que aquest sistema d'insaculació era propi de la corona d'Aragó, que la corona catalana-aragonesa, i que els practica també en determinat moment els regnes d'Aragó, Mallorca, València i Sardenya també insaculava. Però no cal dir que per això que no cal arribar a Ferran II per trobar insaculacions, ni pensar que només és un sistema preferit pel rei. El procés d'insaculació dels municipis pot anar des de 1331, Max Turull va estudiar el cas Cerverí, sembla que és un dels primers, almenys dels primers coneguts, fins a l'any 1803 a Sant Feliu de Guíxols, que s'imposa també, passant per un seguit de viles, centenars de viles que en el curs dels segles moderns es van incorporant a la insaculació. Però no només insaculaven els municipis, ho feien també les parròquies, Joaquim Maria Puigbert ho ha demostrat, les confraries laborals, les ames musulmanes, Maria Teresa Ferrer ho ha demostrat, i els jueus, que n'ha parlat Jaume Riera Sans, també com un terreny d'insaculació. Si hi trobem un privilegi reial, indica segurament que abans hi ha hagut una sol·licitud prèvia per part de la població, i que encara que el rei, i fins i tot el rei segurament no és l'únic que fa un decret perquè s'insaculi. Per exemple, l'única gent. Per exemple, a Barcelona implanta la insaculació a la moreria d'Elx entre 1448 i 1457. O sigui, en aquest cas, la gent no ha estat un rei, sinó que ha estat la ciutat. La Diputació, quan el 1410 es comença a desvincular de l'acord general i el 1413 fa el salt a la maduresa institucional, observem que el seu nomenament passa de les Corts al nou consistori. És a dir, que abans, primer, aquesta gent, que era una diputació provisional, sempre sortia de les Corts. En el moment que la diputació es va separant de la vida parlamentària per convertir-se en una entitat nova, generalment això passa al consistori. Els capítols de 1413, que trobem en el llibre Les quatre senyals i estan estudiats per Sánchez Movellán, permeten observar la configuració de l'institució i el que ja en dic pas del sistema de cooptació parlamentària al sistema de cooptació consistorial, del consistori sortint, que mana concordar el nou consistori, mana que hi hagi una concòrdia en secret. Tot amor, afecció, odi o rancor, foragitats, i repulsos, i profit, i utilitat del general, segons Déu, i llur bona consciència. Així que això ja en 1413 es reclama una mena de cooptació que sigui feta amb bones intencions, amb amor i afecció, sense odi o rancor. A la política sempre hi ha odi i rancor des de molt antic. Hi ha un historiador francès, Albert Rigaudier, que indica que sovint els procediments urbans han precedit els de l'Estat. I el de la Diputació no fou diferent de les pràctiques municipals que són anteriors. La cooptació és molt estesa a Catalunya, d'ençà del segle XV, però ja abans, i fou font d'inspiració de la Diputació, com diu, per exemple, la mateixa Movellán, que ha estudiat una mica aquesta època. Lògicament, d'intents d'intervenció real sobre la cooptació n'hi ha hagut sempre. I, per tant, algunes se'n diu en l'introducció. No cal arribar a Ferran II. Després de 1413 hi hagueren petites reformes, a 1433 i el 1455. Per exemple, el capítol 6 de 1455 iniciava parcialment el sistema que combinava cooptació i insaculació per Santa Magdalena el 22 de juliol, amb la presència de 6 testimonis. Cada membre del consistori, en secret i sense comunicació entre ells, havia de triar 6 noms, un per cada càrrec. Els tres
diputats i els tres oïdors. Un notari havia de fer públic els nomenaments i un cop establerts en ferm els 36, que sortien 36, eren posats en rodolins. Llavors, sent els rodolins, so és quiscú en un rodolí, tots d'un pes, forma, color i cera, perquè no hi haguessin trampes, i après seran mesos aquí públicament dins un bací on haja aigua, i si ha cobert i ben remenat, i somoguts i mesclats els dits rodolins. I si hi ha hagut un infant menor de 10 anys, el qual encara davant tots els sobredits remenin, i mesclen els dits rodolins, i après traga un rodolí de dit bací. El qual rodolí, en presència del sobredit, serà obert i aquella persona, el nom del qual serà trobat escrit dins el rodolí per l'infant sobredit, tret sia concordadament elegit i haut per elegit per tots els 6 diputats i oïdors de comptes. I això s'havia de fer tantes vegades com diputats hi havia, tantes vegades com oïdors hi havia. Després de la guerra contra Joan II i d'un segrest electoral per part del rei en nom de la necessitat de refer les finances de la Diputació, de fer més les seves que les de la Diputació, emergeixen els capítols de 1493, treballats per Sílvia Jurado, però no ho ha publicat. També hi ha hagut Francesc Xavier Riera Hernández, va fer una tesi doctoral sobre Ferran el Catòlic en aquest moment, i també en parla. I aquests són l'origen de l'atribució al rei de la insaculació. És la confecció de la primera llista d'insaculació pròpiament dita, que jo entenc que fou una combinació entre la reserva reial i la cooptació interna. Des del meu punt de vista, el que eliminà el rei fou la cooptació unilateral en aquests moments. La Cort General de Santa Anna, que és la que ho feu, feu una nominació de 54 persones, 18 per braç, que quedà encarregada de confeccionar la matrícula dels que fossin considerats dignes de ser insaculats, és a dir, dignes de ficar al sac. Havien d'obrir un llibre en pergamí, que encara no anomenen de l'ànima, per la inscripció o matrícula, tancat en un armari de 3 claus, per evitar, evidentment, manipulacions. En una llenca de pergamí, la qual en presència de tots s'hi ha posada en un rodolí de cera faedora amb les tenalles de la Diputació. I segons en altres eleccions és acostumat, la qual cosa vol dir que ja funcionava en circulació abans. I els rodolins posats per cadascun dels diputats, segons el braç, en un bací ple d'aigua. Després, cada rodolí havia de ser tret un per un del bací d'aigua per les mans dels diputats corresponents, mostrant la mà descoberta per remoure tota sospita. Que no hi haguessin per aquí rodolins. I posat rodolí, per diputat corresponent, dins un bací d'argent de la Casa de la Diputació, on s'acostumava a emetre els rodolins de les eleccions de les diputacions passades. La cosa vol dir que la cosa funcionava ja. Fet aquesta operació, un fadrí d'edat menor de 8 anys, ara li va rebaixar l'edat, abans eren 10, ara 8, met el braç nu a la mà oberta, en presència de tots els diputats, oïdors, testimonis, i escrivà per 3 vegades en dit bací, on dits rodolins seran, i manejant quiscuna vegada amb la mà els rodolins, la tercera vegada traga un rodolí, el qual així tret s'hi ha obert i pel diputat corresponent, per tant, s'hi ha elegit aquella persona. Elegits així, el primer dia d'agost, prop següent, hagin de prestar el jurament. No es desprèn de les ordinacions aquestes de 1493 cap intervenció reial. Un rei entre bastidors, segur. Potser els volums de Cancelleria ens podrien informar millor sobre això, no han estat consultats des d'aquesta perspectiva. No sabem si, com en el cas de Barcelona, existí, pel cas de la Diputació, un privilegi com el de 1498 amb el beneplàcit reial, al qual el rei mai no va voler renunciar-hi, si bé amb la seva mort va prescriure la seva possible intervenció. Però així sí que per Barcelona sabem que existia aquest privilegi pel qual el rei, d'alguna manera, es quedava amb aquesta beneplàcit dels noms, no sabem si això existeix per la Diputació. I que aquest beneplàcit no hi va renunciar mai en el cas de Barcelona, però que quan va morir es considera que va prescriure. L'únic que es pot dir pel que fa a la jurisdicció de l'operació és l'existència de la capacitat confirmatòria real de 1413, que no sembla pas que hagués estat anul·lada.
Però vol dir que tot això s'ha d'estudiar molt millor del que s'estudia en aquesta introducció. Hi hagueren noves lleugeres reformes el 1503, el 1520, el 1533, el 1542, el 1585 i sobretot el 1599. És vol dir que cada vegada que hi havia corts hi havia el redreç de la Diputació i el redreç de la Diputació, és a dir, l'actualització de l'activitat de la Diputació des del punt de vista administratiu i de funcionament anava fent petites reformes. La que és interessant són que al costat sempre, la sempre decisiva cooptació, encara que fos a nivell local, perquè a vegades això també s'explica, quan s'ha de fer la insaculació, si fica el sac, també es diu a les comunitats locals que envien persones adequades. Per tant, vol dir que hi ha una insaculació local, que l'hauríem d'estudiar també. Però hi ha un intent de cada vegada de filtrar i d'intentar objectivar aquesta insaculació. Aquesta tendència hi és. Vol dir que intentar evitar el nepotisme, que segurament hi havia, el mercantilisme, que també hi havia, qualsevol ingerència real, que també n'hi havia, i que se n'en troben. El 1699 ens adonem que el procés insaculatori era tot un itinerari no exempt de complexitat i es poden observar canvis sempre tendents a objectivar la insaculació. Les visites trienals ens donen notícies interessants dels conflictes que generaven. Es vol blindar aquesta objectivitat. I pel que fa a la insaculació, es preveu que la naturalesa ha de ser catalana, de la gent, l'equilibri territorial, requisits dels candidats, segons estament, residència efectiva d'aquests candidats. Els estudis com fets per Pérez Latre pel segle XVI i Josep Capdeferro pel XVII són estudis que cal tenir en compte perquè van més enllà de la pura rigidesa normativa de la llista definitiva d'insaculats i posa molt més llum a aquests conflictes clientelars que evidentment n'hi havia. En el curs del temps, el sistema insaculatori fou emprat per les seves diverses funcions internes i que no hem contemplat tot, només hem contemplat oïdors i diputats. I que fou important, al meu entendre, perquè no deixava de ser un fre a que la institució pogués acabar amb pràctiques de banalitat. És a dir, jo diria que la insaculació, la implantació de la insaculació a tot el cos de la institució és important per evitar la banalitat de càrrecs. Això no vol dir que no hi hagués clientelisme i tota una sèrie de conflictes relligats amb això. Evidentment, la insaculació no devia garantir sempre la imparcialitat, sobretot l'exaculació. Ja heu vist en Boireu, també heu vist sobretot en Núria Florença, reforça la idea de Rovira i Virgili que l'extracció de Pau Claris el 1640 podia haver forçat la sort en un moment políticament crític. Per tant, la Guerra dels Segadors mostra que segurament poden haver tensions d'aquesta mena, a part de mostrar un cert trasbals democratitzador. Les bosses de Tortosa, per exemple, demostra que hi ha un rebombori en aquell moment. I després, ja, evidentment, ja ve l'intervencionisme insaculatori real, que són la desinsaculació de desafectes. No cal arribar a Felip IV per trobar ja desinsaculacions de desafectes en plena guerra. O, per exemple, bosses buides o gairebé buides per manca de gent considerada apropiada. Això també és el trasbals de la guerra, es veu. La derrota de la Guerra de Successió comportà aquest decret reial de reserva de gener de 1554, com ha explicat Joan Maria Torres, Fernando Sánchez Marcos i Eduard Puig, que ha col·laborat molt a estudiar la incidència de la reserva reial sobre les insaculacions de la segona meitat del segle XVII. D'entrada, els habilitadors, que fins a això també els testimonis inicials es van convertir en habilitadors més tard i aquesta habilitació tendia a l'objectivació, a complicar, podríem dir, la insaculació, perquè es feia més d'una insaculació, més d'una volta, però al mateix temps veiem en un moment determinat aquest moment que el rei s'apodera també de la habilitació, d'aquesta segona volta, diríem. I probablement també s'apodera, però això també probablement que haurà d'estudiar molt millor, però sembla que ja passa per aquí, de bosses de la visita, és a dir, les bosses
de la inspecció. És a dir, també explicava la gent que després havia de fer la inspecció de la institució cada 3 anys, que la institució tenia un funcionament de govern trienal, d'això també. Bé, però d'allà comencen a dir coses sobre aquest control, per exemple, l'Eduard Puig. El rei només toca la ciutat de Vest, només tocar en aquest moment, 1654, 53, 54, només tocar la ciutat de Barcelona i la Diputació. És a dir, dos organismes importants d'incirculació. No arribar a les altres ciutats i viles. I tot i que l'audiència, pel que es diu Eduard Puig, ho reclama. I probablement aquest també és un altre tema a seguir. És a dir, fins a quin punt doncs realment només és Barcelona i la Diputació i a les altres ciutats i viles poden alliberar-se del control real. De retruc d'aquest intervencionisme real, el 1654 s'obria un nou llibre de l'ànima. Per exemple, Jaume Riera Sanz va ser el primer que diu que hi ha nous llibres de l'ànima, cada rei que venia a fer net obria un nou llibre de l'ànima. Això recordo jo una vegada que ens vas comentar això a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, Arxiu Reial de Barcelona. I comencen a aparèixer aleshores insaculacions per subsidi, que en diuen, per decret real, i comencen a ser obertes aquestes insaculacions a oficials reials, quan abans una persona que fos membre o un funcionari del rei no podia estar en una insaculació. Aquesta entrada del rei es nota d'aquesta manera. I després també això explicaria segurament que ens trobem una diputació fràgil, perquè després de la guerra, amb unes guerres continuades del territori, i fràgil perquè comença a obrir les portes a el que s'ha anomenat, mal anomenat, en diuen a l'època, donatius voluntaris, és a dir, donatius al rei fora de curs. Aquests donatius voluntaris només es poden portar endavant activant la diputació. I per tant trobem una diputació peruga, que s'adequa a les peticions de donatius voluntaris del rei per qüestions militars, i segurament en aquest sentit aquesta diputació controlada s'explica molt, aquesta actitud de poca resistència als donatius voluntaris, és a dir, als impostos fora de la via parlamentària. Però també explica conflictes com els dels barretines, que indica el contrast entre el control reial i aspectes de resistència consistorial. És a dir, de gent que probablement han entrat a la bossa perquè el rei ha dit que sí, però al mateix temps és un personatge que en un moment determinat pot tenir una actitud de resistència respecte a la política del rei. Amb tot, la formació d'un gremi de notables que no practicava la insaculació, com ha demostrat Eduard Martí, és a dir, el braç militar que se'n diu interestamental, escardava els intents reals de controlar la política del país a través d'aquest control insaculatori. Per tant, el país va trobant altres formes de tenir gent implicada en l'exercici de la política fora del control de la insaculació real. Entre 1602 i 1706 hi hagué una guerra, evidentment. I així, doncs, tant en els inicis de Felip V com en els de Carles III trobem tongades de desinsiculacions i d'insiculacions per decret. Les Corts de 1702 van posar sobre la taula el dret de tornar a disposar de la plena recuperació insaculatòria, tant la ciutat com la Diputació. La resposta de Felip V fou negativa i feia neteja dels possibles austracistes en un nou llibre de l'ànima. En Carles III, el 1706, s'observa un retorn parcial de la insaculació a la situació de 1639. Ara bé, el rei es reservava la primera insaculació, el nou llibre de l'ànima, un altre cop, per excloure els filipistes, en aquest cas, i el rei el dret de desinsecular, però es comprometia, que això és important, a no fer-ho per la via del decret, sinó per via judicial, en cas que hagués de circular algú. Sí, això segurament que és més allò, la llei, que no pas la pràctica real, però és així. El repàs que fa la introducció que fem és molt provisional. Està basat únicament en el marc legal i en els llistats dels llibres de l'ànima. Només el detall local, la confrontació amb els registres de cancelleria i amb les deliberacions de la pròpia Generalitat podrien permetre probablement afinar.
Amb tot, l'edició de la matrícula o nòmina d'insaculats és un terreny d'observació de moltes coses. És una talaia de la reproducció dels llinatges en la vida política de la Diputació, que és la institució de govern de Catalunya. És una visió d'aquesta reproducció en tres àmbits: l'Església, la noblesa, titulada o no, i la vida urbana. Permet també veure el pes polític territorial de ciutats i viles més enllà de Barcelona i quin era l'equilibri polític entre Barcelona i la resta del territori català. Permet observar els lligams interestamentals dels tres braços, els quals sovint els analitzem massa separats del que segurament estaven. Permet observar que en els períodes de crisi política la base social del poder se'n ressentia i tendia a canviar, i permet veure els avatars de la relació entre el rei i la institució. Bé, treballs posteriors sobre el mateix tema haurien de tenir present no simplement això que hem dit de la vida local, de la documentació reial, sinó també les habilitacions, que és tot un altre. En la mesura que els memorials que es conserven sobre persones considerades aptes per passar una habilitació ofereixen una informació afegida que sempre hem tingut en compte. No hem tingut sempre en compte. Però amb aquest treball només ens hem proposat donar la llista completa de tots aquells que eren dins les bosses, encara que mai no haguessin sortit extrets. Aquesta matrícula, que va de 1493 a 1714, ens orienta sobre la xarxa de famílies, persones que hi havia darrere l'estructura institucional de la Diputació pel conjunt català. Actualment, a títol ja informatiu, notifico que el mateix equip està portant a terme la transcripció dels llibres de l'ànima de la ciutat de Barcelona, que és menys completa i més complicada de treballar que la de la Diputació. I surten molts més noms encara. Bé, i res més, gràcies per la vostra assistència. I ara voldria alguna de les il·lustracions, aquesta, que no hi són totes les que hi ha. Això és una cerimònia d'exaculació i d'insaculació de Venècia. Això gràcies a Maria Àngels Santlleí, a la Biblioteca de Catalunya, em va donar a conèixer la possibilitat d'aquest llibre, que acabaven d'adquirir-se, em sembla. Aquest també és de Venècia. No sé com fer-ho. No sé, això com... Aquí, no? Treure això, no? Va. Bueno, això perquè l'any 2014, em sembla, hi va haver-hi l'elecció del jerarca copte d'Egipte. I va sortir a l'avantguàrdia i es fan el mateix, és un procés d'insaculació. Oi, mare meva. No ho sé. Però això no segueix. No, veig que no. Bueno, no sé, hi havia més alguna imatge més. No veig que... No. M'han dit que... El trobareu, mireu en el llibre. Aquest es veu un nen tapat, amb els ulls tapats, i el rodolí és això, un rodolí nas, diríem. I es veu en un lloc, es veu la gerra, però aquí ara... A mi m'ha dit que fent rodar això n'hi havia prou. Bueno, ja està, ja... Aquí havia, a veure, aquests, per exemple, una cosa que volia fer referència. Amb tantes ciutats, poblacions, institucions que insaculaven, pràcticament no s'ha conservat res. La qual cosa és que la liquidació del Felip V va ser decisiva. Però anant a un viatge amb el Maria Àngels Santlleí a la Vall d'Aran, vas trobar una vitrina que, com que la Vall d'Aran van respectar el sistema institucional, es conserven les boles d'insaculació del segle XVIII. Però també és molt possible que moltes coses que s'han venut
els brocanters com a gerretes, potser sigui una gerra d'exclusió. Ara, veus, això també és de la Vall d'Aran. També està molt clar que aquestes gerretes, si eren de metall, en plenes guerres es fonien de seguida. Però el que jo m'estranya moltíssim és que no hi hagi pràcticament material conservat amb els milers i milers i milers d'insaculacions que s'havia fet en aquest país. Això és de Bilbao, el consulat de Bilbao, que també insaculava. La gerra de la Generalitat devia ser una cosa així, perquè parla d'una gerra de plata. Bé, res més i moltes gràcies per... Moltes gràcies, Eva, i a tots els que han intervingut i a vostès per seguir. Jo voldria fer tot just dir tres cosetes per part d'un llec, però que em penso que poden ser interessants. Per un cantó, felicitar naturalment a l'equip i per la feina feta, l'edició de Còrpora com el corpus aquest és una de les coses que ha de fer i fa l'Institut, de manera que no és estrany que ens haguem abocat quan ha calgut. Una altra cosa a propòsit d'un comentari que feia l'Eduard Martí, si aquesta feina seria avaluada adequadament. No ho sé, però el que és segur és que serà citada in eternum, perquè aquestes obres són de referència i passaran els anys. Els articles concrets, com que cada vegada més hi ha la tradició de citar només els articles dels dos, tres darrers anys, potser ja no seran citats, però les obres aquestes, com altres que hi ha, sempre seran de referència. Un altre aspecte que lliga més amb el que jo conec una mica més és que tant la història, per un cantó, com l'evolució són contingents, l'atzar hi pesa moltíssim, de manera que té molt sentit que per les coses humanes també l'atzar es faci servir. Recordem el títol d'aquest llibre famós en biologia, L'atzar i la necessitat. I finalment, jo no sé si tots els dos volums o potser només el pròleg es podia fer arribar al rei Felip VI perquè insaculi els no sé quants... No, no, anava a dir insaculi tots aquests candidats que no acaben de decidir-se qui seran els propers caps de ministres i caps de govern d'Espanya. Res més. Gràcies per ser aquí. Enhorabona per la feina feta i molt d'èxit amb el que esteu fent.